Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle del Smusic 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. ¿Qué tal? Buen día. A las portes del cap de setmana sembla que no siga tan negatiu anunciar horatge estable, assolellat i bones temperatures, perquè és el que tots volem, disfrutar de la família, de la paella del diumenge, de l'eixida a córrer amb els amics a la muntanya o de navegar per la mar. La mar estarà molt tranquil·la, les temperatures s'acompanyaran tot i la fresca de primeres hores del dia, però aquestes notícies no tan negatives de cara al cap de setmana es transformaran en notícies prou roïns de cara a la pròxima setmana, perquè continuem abraçats per l'anticicló i això és sinònim d'estabilitat i de falta de pluges que fa molta falta. De fet, al nord de la Comunitat Valenciana ja comencen a haver algunes restriccions, tenen que portar l'aigua fins i tot per al consum humà, però també per al ramat. Veiem a les imatges del Meteosat, un dia més l'anticicló, el moviment dels núvols es marca la direcció del vent, que ha bufat encara una miqueta de mestral, de ponent, especialment una miqueta més fort a les zones del nord de la comunitat, però continuem parlant de sol i d'estabilitat. De fet, en l'ampliació, en el canal visible del Meteosat, veiem apenas alguns núvols al nord de la península que deixen el dia gris, però en conjunt la estabilitat, el sol s'imposa, predomina des de primera hora del matí a tota la península ibèrica, també així a la comunitat valenciana, on les temperatures mínimes encara han sigut fresquetes, ha gelat en punts de l'interior, però han sigut tan baixes com els últims dies. Encara trobem valors de 3 graus per davall de 0 a Ademuz, a Casas del Río, al sud de la penúltima Requena, o també a Villena. La resta de temperatures de l'interior entre 0 i menys 1. A les comarques centrals entre 0 i 4 graus. I des del centre cap a la costa, temperatures no tan baixes. A les capitals, 9 graus, segons la mínima de Castelló, 8 a València, 7 a Alacant, a Sierra Safor, les temperatures més altes al voltant dels 9 graus. I hem tingut temperatures en punts de la Marina o al sud de la comunitat que no han baixat dels 11 graus en tota la nit. Així a la Safor, temperatures ben fresquetes a l'interior, destacant com a més baixa aquests 2 graus de mínima de Barx. Hi haurà molta diferència, molta amplitud tèrmica entre mínimes i màximes, perquè les màximes arribaran a tocar o s'aproximaran als 20 graus. A la costa les temperatures han quedat entre els 8 i 9 graus, per exemple, que he tingut a Tavernes o a Gandia, la més alta és 10 de Piles i per l'interior temperatures entre 5 i 7 graus. Recordem, la més baixa és 2 de Barx. La mar ja més tranquil·la, encara una miqueta de mar de fons fora de la protecció de la costa, però és ben fluixos de xaloc. De l'horatge del cap de setmana es parlem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón.
Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Situació meteorològica encara marcada per l'estabilitat, no només per aquest cap de setmana, sinó per a bona part de la pròxima setmana. Per tant, no són bones notícies les que tenim que portar-los perquè faria falta que ploguera i de forma general i abundant a bona part de la comunitat. Tenim l'anticicló situat a la part més occidental d'Europa, bloquejant el pas d'esta borrasca que pot pareixer aparent, però que no progressarà cap a nosaltres, i hem de parlar d'estabilitat, sense canvis en les condicions meteorològiques i sense canvis en les temperatures. Veiem el mapa de 1.500 metres d'altura, com encara els colors taronja avancen des del sud-oest, abracen bona part de la península i apenes patiran canvis les temperatures. De fet, demà començarem el dia més fluixos, de xaloc, la marca de volta més tranquil·la, alguns núvols baixos tindrem i començar el dia en punts de la costa. No patiran canvis ni les màximes ni les mínimes, pot ser a l'última hora del dia, els núvols puguen ser de nou una miqueta més abundants en les zones del litoral, però les temperatures no patiran canvis significatius. Podem tindre gelades puntuals en zones de l'interior on pujaran un poc les temperatures, però de nou hi haurà molta diferència entre, per exemple, un grau per davall de zero que esperem a Demuth i vora 20 graus de temperatura màxima. Per tant, molta diferència entre mínimes i màximes, no serà tan acusada a la costa, on també tindrem temperatures al voltant dels 18, 19, 20 graus, també a les comarques centrals podem arribar a algun observatori als 20-21 graus. En principi, ara sí a la Safor, el vent cada volta més fluix, la mar cada volta més encalmada, les temperatures podien pujar lleugerament, tant mínimes com màximes, però bàsicament no patirem massa canvis. Este és el mapa de dissabte, a continuació es mostrem el mapa de diumenge, pràcticament idèntic, temperatures sense canvis, fresqueta de matí, bones temperatures al centre del dia, i la pròxima setmana continuem parlant d'oratge estable, anticiclònic, amb sol a tota la comunitat valenciana, l'inici de la setmana marcada per l'estabilitat, vents fluixos i temperatures sense massa canvis. Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos. Especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrà, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinyent, Requena y en Gandía, Parque San Pere 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.